El poble del Pont de Vilomara ha homenatjat aquest dissabte als veïns del municipi que van participar i que van patir a la Guerra Civil. Ho ha fet aquest dissabte, com dèiem, en un acte obert a tothom. També s'ha tret homenatge a Francesc Playà, un veí del municipi i supervivent de Mauthausen. Ho ha fet a través de la col·locació d'una llambor d'Stolperstein, al igual que molts indrets d'Europa. Contribuir a la recuperació de la memòria històrica del Pont de Vilomara, un concepte aquest que ha fet fortuna i que més o menys tothom entén què vol dir, recuperar, donar a conèixer aquells capítols més significatius de la República, la Guerra Civil i el franquisme que la dictadura ens va amagar.